us coneixeu amb el Toni Gras. Toni Gras és el responsable del patrimoni de Ferrocarrils i és el que ens guiarà una mica per l'exposició i ens explicarà la història centenària de l'arribada del tren a Sabadell. I tant. Ens heu preparat un dia de calor? De nou. La gran novetat. Ens fa il·lusió veure l'antic. Teníem els piques que picaven al... Sí. Com que vinc del Pallars, no l'he necessitat. Anem a veure aviat. Expliqueu-nos què hi ha, va. Bueno, mira el passeig. Ara s'està... Anem a fer-hi l'estat a les estacions i andaments. Gràcies. Ah, molt bé, perquè què veu perdre? No veu pujar la categoria o...? Sí? Sí? I aquí tenim la natació, el waterpolo. Sí, no tenim mar, però tenim piscines. Però bàsicament ara, noies, que es visualitzi bé. Això com més lluny, millor. No firma amb el seu nom a Twitter, però és un periodista del Mundo Deportivo. El tercer era una mica més barat, sí. I anava més ple, i el de segona era una mica més car i anava més buit. Per tant, si un dia estaves molt cansat, des de Barcelona estaves molt cansat. Allà, ara no et deixen, no puc veure res. La idea és que els puguem posar en circulació. I ara fem allò així, no? De fet, és curiós perquè una de les fotos que surt més publicades de la inauguració de Sabadell. El que surt és el que tenim conservat, el número 18. Històrics de Núria, els primers que es van fer amb el tren on es va... Hem anat al que no era. I és la història remota del servei ferroviari a Sabadell. La companyia que va arribar aquí fa 100 anys no era la primera que arribava a Sabadell. El ferrocarril a Sabadell va arribar al 1855. És una de les primeres poblacions de Barcelona, perdó, de Catalunya, que va tenir ferrocarril. Aquesta és l'antiga estació de Sabadell Nord. Era la companyia del ferrocarril que anava, bueno, que en aquells moments s'estava construint, que havia d'anar de Barcelona a Saragossa, que després va acabar formant part d'una de les grans companyies ferroviàries d'Espanya, que es deia la Companyia del Norte, i d'aquí ve el de l'estació del Nord. Des de l'estació del Nord, de Sabadell no està al nord de la ciutat de Sabadell. No. Com l'estació del Nord de Barcelona tampoc està al nord de la ciutat de... Sempre despistar els turistes. Exacte. I aquest ferrocarril era un ferrocarril típic del segle XIX, és a dir, amb tracció a vapor, locomotores com aquella, cotxes de fusta, i va estar prestant servei fins segueix prestant servei actualment, és la xarxa de dia. Què va passar? Doncs que a l'arribar al segle XX, a
es produeix la segona, o sigui, això és primera revolució industrial, no? El vapor, etc. O la indústria tèxtil, eh? Això en sabeu més vosaltres que jo, aquí a Sabadell. Però hi ha el canvi de segle i arribem al segle XX amb la segona revolució industrial, que és la de l'electricitat. Ens hem saltat un pas, que és l'antecedent, diguem, més antic de lo que és el propi servei actual de Ferrocarrils de la Generalitat, que és la línia del que a Barcelona en diuen el tren de Sarrià. És la línia que anava de la plaça de l'actual plaça de Catalunya fins a la vila de Sarrià. Era també un ferrocarril de vapor, era un ferrocarril molt especial perquè ja va ser concebut com un ferrocarril suburbà, és a dir, mai va ser pensat per transportar mercaderies. Això és com la línia que passava per Sabadell, la primera, sí que era un ferrocarril normal pensat per transportar mercaderies i viatgers. Aquesta era molt curteta, feia 4 quilòmetres i mig i va ser pensada exclusivament per fer transport de viatgers. Sí que podies portar equipatges i petita mercaderia, però no tenia trens de mercaderies. Es va posar en servei el 1863, el 2013 vam celebrar el 150 aniversari d'aquesta línia. És la història, que també és molt coneguda, del senyor Pearson i del no tan conegut Carles Emili Montañés. De fet, el promotor de la història aquesta és el Carles Emili Montañés, que era un enginyer industrial que havia treballat als tramvies de Barcelona i havia participat en l'electrificació dels tramvies de Barcelona, que va coincidir amb el canvi de segle, més o menys. I ell tenia la idea de que els ferrocarrils també es podien electrificar i a més tenia la idea de que es podia construir un ferrocarril travessant Collserola de manera que anés al Vallès d'una manera més directa que el que dona la volta per Montcada, que era el que ja funcionava. I tenia raó? I tenia raó, el que passa és que no va convèncer els banquers d'aquí. I com que la seva això mare... Això també passa ara, no els convencin. Ara ja no tenim banquers. Ara ja no tenim banquers. Sí, això també és veritat. Ara ja no tenim banquers. Com que la seva mare era americana, era de Nova York, d'origen belga, però americana, i per tant la seva llengua materna, de fet, era l'anglès, doncs no li va costar gent contactar amb el senyor Pearson. El senyor Pearson, aquí el coneixem per la canadenca, però als Estats Units, abans de la canadenca, ja era molt famós perquè és el que va fer la central elèctrica del Niàgara. Una central elèctrica que en el seu moment va ser, amb diferència, la gran central elèctrica de principis del segle XX. Subministrava electricitat a l'àrea metropolitana de Nova York, etc. No? O sigui, era un senyor que quan va venir aquí ja era famós. Ja sabia de què anava. I a més, el que va fer aquí ja ho havia fet a la ciutat de Mèxic i a la ciutat de São Paulo, del Brasil. O sigui que no vam ser els primers. El Carles Emili Montañés segurament ja li coneixia la història i el va portar aquí, el va portar al Tibidabo, i hi ha la famosa història aquella de que des del Tibidabo li va ensenyar a primera hora del matí, el Carles Emili Montañés va tenir vista, d'un dia que era fred i que van tenir a més o menys la sort perquè era un dia claríssim. I llavors, clar, el senyor Pearson, quan va veure la quantitat de xemeneies, això també en sabeu més a Sabadell que jo, xemeneies traient fum. Sí. Tenim més xemeneies que enlloc aquí a Sabadell, eh? I a més, per una banda, Barcelona, per l'altra, el Vallès, i al fons es veu que es veia el Pirineu nevat, clar, vull dir, tenia tot l'escenari. Miri, allà hi ha l'energia i aquí hi ha els clients. Clar, li va dir, escolta, aquesta imatge, no? M'ho quedo, no? No ho va dubtar dos cops. Bueno, després va venir l'època de posar-ho en marxa, i això és el 1911 i comencen a posar en marxa el 1912. El que passa és que a mitja construcció comença la Primera Guerra Mundial i el grup Pearson es va veure ficat en el lío financer de les conseqüències de la Primera Guerra Mundial. El senyor Pearson va tenir que fer molts viatges amunt i avall i un dels viatges creuant l'Atlàntic és el famós viatge del transatlàntic... El Lusitània. I ell i la seva dona, pobres, allà s'hi van quedar. Amb la qual hi havia una doble crisi aquí.
1914 hi havia una crisi de finançament per poder continuar les obres i una crisi de líder financer, que era el senyor Pearson, que havia desaparegut. Però al final se'n van sortir, el senyor Montañés i els altres membres del grup Pearson van lograr-ho tirar endavant. Un cop van poder perforar Vallvidrera, amb el túnel que encara seguim utilitzant, el 1916 van poder inaugurar el primer tram fins a les Planes. Les fotos de dalt serien d'aquest dia de la inauguració. Com sigui Sibèria. Sí, perquè era novembre. I es veu que ja apretava el fet. No hi havia cap equip. No, exacte. No era com els novembres d'ara. Eren novembres de fa 100 anys. L'any següent, el 2017, van arribar a Sant Cugat. El 2018 van arribar a Rubí i el 2019 van arribar a Terrassa, que és aquesta. I llavors la branca de Sant Cugat a Sabadell va trigar una mica més, perquè a més va haver-hi moltes discussions de com entrar dins del terme urbà, dins del nucli urbà, perquè la companyia, amb mentalitat americana, deia de passar pel mig dels carrers. El 1 de juny de 1922, que s'inaugura el tram entre Sant Cugat i l'entrada, diríem, a Sabadell, que és el que abans es deia Sabadell Estació, que és aquest edifici que veiem aquí. Aquí està en construcció i aquí ja està construït. Tres anys més tard, el 2025, es va allargar fins al centre de Sabadell, però ja amb túnel. Un cop la companyia i l'Ajuntament van arribar a posar-se d'acord, es va decidir fer el túnel aquest fins a l'estació que es deia Sabadell Rambla. Circulen amb aquests són els brills. Brill ve de la fàbrica que els fabricava, la fàbrica Brill dels Estats Units a Filadèlfia, que estava especialitzada sobretot en tramvies, però quan va venir l'electrificació també va agafar molta fama i per la qualitat dels seus vehicles amb automotors elèctrics. I feia automotors d'aquest tipus que als Estats Units s'utilitzaven, alguns per fer tramvies pesats, perquè això no eren els tramvies que estem habituats nosaltres, feia també el que se'n deien tramvies suburbans, eren tramvies que feien un servei molt semblant al que van fer després els ferrocarrils de Catalunya aquí, i també feien metros i tal, la fàbrica de Brill. Aquí a Sarrià, al taller de Sarrià, es va construir aquesta sèrie, amb una tecnologia molt semblant a l'americana, però amb un disseny propi i construït al taller de la companyia a Sarrià. Bueno, després va venir la Guerra Civil, que tot s'ha de dir, aquesta línia va tenir la sort de patir molt poc la Guerra Civil. Així és com la nostra altra línia de Llobregat va quedar trinxada, especialment els ponts que travessaven el Llobregat, que pràcticament no en va quedar cap. Aquesta pràcticament no se'n va enterar, perquè el seu tram més cèntric de Barcelona ja estava soterrat, ja anava per sota del carrer Balmes, amb el qual els bombardejos no la van afectar, tot i que un dels més greus va caure a tocar. Va caure al costat del que ara és el Cine Capitol, es va carregar diverses cases i si hagués anat per superfície segur que l'hagués afectat, però com que ja anava soterrat no se m'enterava. Només va patir alguna afectació en el moment en què el front va passar pel Vallès, llavors sí que amb les escaramusses que va haver-hi al Vallès va tenir algun deteriorament, però comparat amb altres línies va quedar pràcticament intacte. Va venir la postguerra i que... Sí, però també ve la postguerra, que curiosament també aquesta línia va tenir una postguerra afortunada, perquè la major part de les companyies ferroviàries van passar fatal. De fet, les grans companyies ferroviàries van ser nacionalitzades amb la creació de Renfe l'any 1941. En canvi, aquesta van nomenar un director que tenia la característica de ser company de promoció del general Franco. I aleshores tot va pensar que la situació privilegiada que va gaudir aquesta companyia segurament venia per això. Si tenia que importar materials, doncs segurament tenia carta blanca, etc. I en aquells anys 40, que aquí eren de postguerra molt durs, van poder dissenyar aquests trens nous, que són l'antecedent directe, aquest és el prototipus, però és l'antecedent directe del tren que hem vist abans, dels 400 dels granotes. I després sí que ja arriben els anys 60 i sobretot els 70, amb la inflació, la crisi de l'economia privada, els costos se li disparen, no li deixen pujar tarifes i ja no pot. O sigui,
costos que es disparen, ingressos que s'estabilitzen i beneficis que s'evaporen, així com la xarxa de Viample es va nacionalitzar el 1941, creant Renfe. Aquestes companyies privades normalment quan renunciaven a la concessió passaven a una altra companyia pública de l'Estat que es deia FEBE, Ferrocarriles de Via Estrecha, que es dedicava a explotar les línies de Via Estrecha, és a dir, les línies que no formaven part de la Renfe d'aquella època. El 77 es produeix la crisi aquí en aquesta companyia de Ferrocarriles de Catalunya, renuncien a la concessió, estan a punt de... Bueno, de fet ja havien anunciat que tancaven el servei i l'Estat a correcuita va tenir que fer un decret per transferir l'explotació d'aquesta línia a Ferrocarriles de Via Estrecha. Què va passar? Doncs estem parlant del 77, el 78 ja hi ha Generalitat Provisional i en el primer paquet de transferències, el mateix 78, es transfereixen, entre moltes altres, les competències en transport ferroviari que no surti de Catalunya. I com que aquestes línies, com les del Llobregat i més tard les del Cremallera de Núria i això, no surtin de Catalunya, són competència de la Generalitat i són transferides a la Generalitat. Al cap d'un any, el 1979, la Generalitat decideix crear la seva empresa pública per explotar aquests ferrocarrils i apareix el FGC, que és la primera empresa pública de la Generalitat. El setembre, em sembla que és el 5 de setembre del 79, es surt el decret i de fet el primer Consell d'Administració es reuneix el mes de desembre, és a dir que el 1980 podríem dir que és el primer any que Ferrocarrils de la Generalitat ja passa a explotar aquestes línies, la xarxa del Vallès i les línies de la Conca de Llobregat. Però miqueta a miqueta es va anar podent fer els programes de modernització i arribem als anys 90 que ja es pot dir que s'ha completat aquesta etapa de recuperació de l'estat de les línies. El 96 apareix el metro del Vallès i el pas següent ja és passar a fer millores. La millora més important, especialment aquí a Sabadell, evidentment és el perllongament de la línia. De fet, no és des de Sabadell Rambla, perquè es decideix seguir interessat i jovent, i es fa un túnel nou des de l'estació on estem ara fins a l'Arc del Nord. En el futur demanem saber el surt. Ai, ai, t'he vist. Ja l'hi he dit. Ja l'hi he dit, sí. Com ho demano, ja està, ja ho hem demanat. Regidores, regidors, gent que veniu de la societat civil de Sabadell, representants d'institucions, d'entitats, veïns i veïnes. Primer de tot, moltes gràcies per assistir a aquesta commemoració del centenari de l'arribada del primer tren elèctric a la ciutat de Sabadell, perquè com hem vist ara fa un moment en aquesta exposició que Antoni Gras ens ha anat explicant, ja abans havia obtingut tren de vapor. Per tant, el que celebrem avui, dia 1 de juny de l'any 2022, és que fa 100 anys, l'1 de juny del 1922, va arribar el primer tren elèctric a la ciutat de Sabadell. De fet, una curiositat personal, avui la meva àvia hagués fet 110 anys, perquè va néixer 10 anys abans de l'arribada del tren de Sabadell. Va morir amb 102, per tant, no ha pogut veure el centenari, però hi ha estat a prop. Com hem pogut veure en aquesta exposició, i com molts de vosaltres doncs segur que sabeu per les històries que us han anat explicant al llarg de les vostres vides, l'arribada del tren a Sabadell, del tren elèctric en aquest cas, i tot el que va suposar després no va ser només una millora en les comunicacions, en les possibilitats de la gent de moure's, sinó que també la pròpia electrificació va suposar un salt molt endavant pel que fa a la indústria i també la vida quotidiana de les persones. Des d'aleshores, des d'aquesta arribada l'any 1922 i sobretot des que l'any 1979 Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya va crear aquesta primera empresa pública del país que gestionava els ferrocarrils catalans, doncs s'han dut a terme millores molt importants al llarg de tota la línia per tal d'anar-la modernitzant.
En el seu moment es van reformar estacions i vies. S'han anat incorporant al llarg dels anys noves unitats de tren, més modernes, més còmodes, amb millors prestacions, adaptades a les necessitats de la societat. Com sabeu, totes les nostres estacions i tots els nostres trens estan adaptats per persones amb dificultats. També ara, en un altre ordre de coses, i perquè la modernitat ens ho exigeix, totes les nostres unitats disposen de carregadors per mòbils i per tablets. Ara hem vist que les últimes unitats, aquestes 115 que ja comencen a circular, doncs ja tenen un punt d'adaptació a cadascun dels seients. I també hem millorat, com no podia ser d'una altra manera, les freqüències. Cada vegada n'hi ha hagut de més freqüents. El perllongament dins de Sabadell, aquests 5,2 quilòmetres de via, que han suposat una inversió molt important, i el fet de poder establir 5 noves estacions de metro entre els anys 2016 i 2017, han dotat a la ciutat això d'un servei de metro que ha millorat notablement les comunicacions entre els veïns i veïnes de la ciutat. I a més, com comentàvem també durant el viatge, són unes estacions que han gaudit d'un nivell de demanda realment important, i per tant les xifres demostren que va ser una decisió encertada tant per part del govern de la Generalitat com de la ciutat de Sabadell com de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. I ara ens preparem per un nou salt. Aquest tren amb el que hem vingut, aquest tren vinilat amb molts dels motius que caracteritzen la ciutat de Sabadell, és una de les 15 unitats que a partir d'aquest estiu entraran en funcionament a la línia del Vallès i que permetran que un tren surti cada 5 minuts des de Sabadell i també des de Terrassa, i que quan passen per Sant Cugat passin cada 2 minuts i mig. Bueno, soc santcugatenca, jo, pels que no ho sabeu. Llavors tenim aquí un pique amb l'alcaldessa. No, la veritat és que 5 minuts des de Sabadell, 5 minuts des de Terrassa, són les freqüències que ja són molt bones, que suposarà, de fet, que ja no caldrà que mireu l'horari, sinó que senzillament vindreu a l'estació i esperareu que passi el primer tren. I suposarà, per tant, menys esperes i una aposta clara per potenciar aquesta mobilitat sostenible a l'entorn de l'àrea metropolitana de Barcelona, i una aposta molt important per la descarbonització de la mobilitat. El ferrocarril ha sigut un eix que ha vertebrat la nostra comarca, ha vertebrat la comarca del Vallès Occidental. També ho ha fet el conjunt del país, i nosaltres volem continuar sent un agent impulsor d'aquesta transformació. Amb aquesta exposició i aquesta visita al tren històric hem vist d'on venim. En aquesta estació on som ara, doncs sabem on som, i amb aquests anuncis, diguem-ne, que ara us comentava, de les noves 115 i d'aquest nou itinerari, doncs anem veient cap a on anem com a ferrocarrils. Amb aquest nou itinerari passarem de poder prestar viatges, 80 milions de viatges l'any, a passar-ne a oferir 110 milions de viatges. Per tant, és un increment molt important de la quantitat de gent de més que podrà agafar el tren, concretament a la línia del Vallès. Amb el ferrocarril, ara fa un moment jo deia que millorem la sostenibilitat de la mobilitat, contribuïm a la descarbonització, a la qualitat de l'aire, que és un tema que ens preocupa moltíssim, sobretot a l'àrea metropolitana, i òbviament tot plegat també a la lluita contra el canvi climàtic. Però a més de la línia del Vallès i d'aquestes millores que us explicava, molt ràpidament us vull apuntar 4 temes més que creiem que també són d'interès per tots vosaltres. Per una banda, la connexió de la línia del Vallès amb la línia Llobregat-Anoia des de l'estació de Gràcia, amb 3 noves estacions al centre de Barcelona, que a més donaran servei a una zona que ara està mal dotada de servei públic, de transport públic, com és la plaça Francesc Macià i la zona del carrer Urgell, passant per l'Hospital Clínic fins a arribar a la plaça Espanya, i això permetrà aquesta connexió amb la línia Llobregat-Anoia. També estem treballant en fer una connexió ràpida amb l'aeroport de Barcelona, des del centre de Barcelona fins a l'aeroport, amb 10 nous trens que hem comprat a Ferrocarrils. Un tramvia, que serà la nostra primera incursió al Camp de Tarragona. Estem treballant amb un tramvia a la zona de Reus, Vilaseca i Tarragona. I també ens farem càrrec per primera vegada d'una línia a la xarxa d'altres prestacions de prestacions d'interès general de DIF, que és la línia Lleida-Cervera-Manresa. Per tant, ja comencem a tenir un vessant territorial que ja teníem amb la línia de Lleida de Poble, però que ara s'extén també a altres zones de l'àmbit de Lleida i de Tarragona. I tot això ho fem, he dit abans el tema de la connexió dels mòbils i de les tablets, però amb una digitalització que va molt més enllà, una digitalització de tots els nostres serveis. Ara veureu en els propers dies també com la T-Mobilitat va agafant embranzida també per tot el corredor
del Vallès. També tenim el geotren, que ens permet veure en tot moment en quina posició estan els trens de la línia i fins i tot saber quin nivell d'ocupació hi ha a cadascun dels vagons per poder decidir en quin vagó entres en funció de la gent que hi ha a cada vagó, els quioscos digitals, la informació en temps real a les mateixes estacions, la consulta també en línia i en temps real de les places d'aparcament disponibles. Hem fet una aposta molt important en totes les nostres instal·lacions pels aparcaments d'enllaç. Volem que la gent que no té transport públic a la seva ciutat però que té una possibilitat d'enllaçar amb una línia de ferrocarril pugui arribar amb cotxe, deixar el cotxe i a partir d'allà seguir el seu camí amb ferrocarril, o també fer un bicicleta, que encara és una opció més sostenible, amb aquests nous bicitancats que també hem començat a instal·lar aquí a Sabadell. Per tant, una millora global de serveis de mobilitat, una aposta molt ferma per la intermodalitat, que ve de lluny, que ens porta on som ara, però que encara ens ha de portar molt més enllà en el futur. Per tant, moltes felicitats, enhorabona a la ciutat de Sabadell i moltes gràcies. Avui és un dia de celebració, ho deia la presidenta, amb qui em deixin fer un apunt. A més, compartim Consell d'Administració Ferrocarrils, vull dir que a més d'alcaldessa de Sabadell tinc un doble barret, que és en aquest cas no com a alcaldessa de Sabadell, sinó representant els alcaldes de Catalunya, doncs en el Consell d'Administració de Ferrocarrils. Per tant, també ens ho sentim un trosset nostre, no?, com a consellera. Per tant, avui és tot un goig, doncs, poder estar aquí celebrant aquests 100 anys. Com dèiem, m'ha agradat que ho diguessis, Marta, perquè li deia, bueno, dic, l'elèctric va arribar primer a Terrassa que a Sabadell, però el de vapor primer a Sabadell que a Terrassa. Dic, per tant, això deixem-ho clar, que no van ser, primer, si em permeten la broma, del Sabadell-Terrassa, que ja saben que sempre és fàcil a la nostra ciutat. Un temps de celebració, evidentment, amb aquests 100 anys. Ho hem vist quan el Toni ens ha explicat meravellosament, doncs, aquest recorregut per la història dels ferrocarrils de la Generalitat, doncs, que no han sigut temps fàcils, però que jo crec que al final mai millor s'ha arribat a bon port i a bon destí. I a més, també, si em permeten, que hem estat repassant una mica la història dels propis ferrocarrils i de com es va fer, doncs, tota l'obra, doncs, de l'any 22, no?, com va arribar la connexió de Barcelona amb el Vallès a través de Collserola, no?, i els 3 anys després, el 25, amb el túnel de Sabadell-Rambla, i en aquell moment també, doncs, ja van ser difícil aquelles obres. És a dir, hi va haver polèmica a la ciutat, hi va haver moviments que no els van voler, això que ens va passar també després quan vam fer aquest prolongament, no?, dels ferrocarrils. Per tant, deixin-m'ho dir així, també portem 100 anys de clàssics, no, sempre ha passat això, no?, de fer-ho, però després és veritat que quan es fa i funciona veiem la utilitat de les coses, no? I permetin-me donar, la presidenta ho deia, però algunes dades que crec que són molt importants i que també demostren com la ciutat de Sabadell creiem en els ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. En aquest cas, la línia Barcelona-Vallès té un índex de satisfacció de 77,6%, per tant, una satisfacció molt alta, doncs, d'aquest transport, que jo crec que s'ha de posar en valor. Per posar també un número, l'any 87 era d'un 54,3, per tant, hi ha hagut un creixement important en la percepció i en la realitat de la ciutadania. I a més també, doncs, òbviament, amb un creixement, doncs, molt i molt gros, doncs, que ha vingut amb aquest prolongament dels ferrocarrils, doncs, amb aquestes noves línies que avui hem pogut veure, no? Per nosaltres, òbviament, amb aquest prolongament dels ferrocarrils que s'ha viscut o que es va viure a la nostra ciutat recentment, és un treball conjunt durant molt de temps, però crec que arribant a bon port, doncs, la Generalitat de Catalunya, amb alguns que ens hem anat trobant després al llarg del temps amb diferents responsabilitats, però que va fer possible també aquesta ampliació de línia, doncs, aquí en la nostra ciutat, no? També dir-los, i abans li deien a la presidenta, que òbviament sempre els alcaldes i alcaldesses volem més, sobretot perquè es demostra que quan es fa i es fan aquestes inversions, i abans deia també la presidenta, s'utilitzen i s'utilitzen bé, no? Per tant, ella deia aquesta ampliació de les línies amb el túnel de Vallter i posant més trens, que nosaltres òbviament ho volem. Fèiem la broma de Sant Cugat, perquè si compteu 5 minuts Terrassa, 5 minuts Sabadell, vol dir que Sant Cugat els arriba cada 2 minuts i mig. Ho deixo aquí, si veu la mitja. Però bromes a part, òbviament, jo crec que és una molt bona política pública guanyar freqüència, perquè realment la necessitem. Nosaltres també creiem que conjuntament amb això, doncs, també s'ha de fer la línia de ferrocarrils d'Horta, perquè precisament el que volem és arribar també, no només a Barcelona, a Plaça Catalunya, que ja hem d'arribar amb aquesta freqüència, sinó també poder-nos obrir noves realitats, no passant pel Cincotró, passant, doncs, en aquest cas cap al 22 Arroba, que és un altre centre important, no? I a més, la Generalitat de Catalunya ens va acceptar l'esmena en el Pla de Mobilitat del Vallès. Després falta que arribin els diners, però jo sempre dic que els diners més tard o més d'hora acaben arribant. Però també, per què ho diem això? Doncs perquè quan es va fer aquesta inversió de més de 400 milions d'euros a la ciutat de Sabadell per fer aquesta ampliació dels ferrocarrils, vam augmentar en un primer any un 32% el nombre de viatgers,
en un segon any un 53% al nombre de viatgers. És a dir, són unes dades impressionants que jo crec que si hi ha una inversió de país que es demostra que hi ha una rendibilitat directa, que la gent utilitza, que és útil i que a més lluita contra el canvi climàtic, és precisament les infraestructures ferroviàries. I per tant, és una política pública que ens creiem i que teniu Sabadell i la seva alcaldessa al vostre costat, doncs, òbviament, per fer-la possible. Perquè a més si no fem una política pública potent, donant una alternativa real, fàcil, en el transport privat, jo sempre dic, no l'acabarem agafant. I per tant, cal fer aquestes línies i cal seguir invertint-hi, no? Però com els deia, doncs avui és un dia d'alegria per celebrar doncs aquest 100 anys, per poder gaudir doncs òbviament d'aquesta fantàstica línia que tenim de ferrocarrils, que ens agrada molt doncs tenir-la en la nostra ciutat, i per tant renovar el nostre compromís des de Sabadell amb Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, amb aquesta prolongació, i per tant també contribuir des de, honestament des d'on podem i des de Sabadell, doncs també donar tot el suport perquè es continuïn fent aquestes inversions de país, per continuar apostant doncs per les línies de Ferrocarrils i per donar, continuar donant un servei de qualitat a la nostra ciutadania. Moltes gràcies i moltes felicitats a tothom.